l'acompanyament seria, més o menys, una cosa així com... Sí, una miqueta. Ja? Ja. Molt bé. Gràcies. Les portes del tren s'han fos, instant aplastant, escletxa integrant, perfil lluminós, les hores ballen i les veus callen. Gira el ventre i perdo el centre, rigorós entre els carrers, presumptament sense calés, lleugera càrrega sobtada i un estel brindant papers. Cinema muta, cau d'orella, la purpurina d'una estrella, trafet lluent del riallers, esclat de colors i missatgers. I com, avui podria ser un gran dia. Com, de l'esclau expantant. Com, la simfonia. Clauen estralls. Aviam aquest acompanyament com era una miqueta. Aviam, si us en recordeu. La. També podeu cantar, si vols. La. La. Per exemple, la. Van tijol mordents, t'atrapes en perfiles més enllà del pensament, cals d'un oracle, ardent miracle, rastrets del penitent valent. Estordents prenen volada, al mig sofà del cautelós, se'm desdibuixa la mirada i tot em sembla meravellós. Com, avui podria ser un gran dia. Com, dels claus ventalls. Com, la simfonia. Clauen estralls. Mapa mundi és una festa serpentina i direcció vers la ciutat semi-indigesta. M'agrada càlida afició i junts partim en descoberta, la porta oberta i el dolç petó humit dels llavis, estol dels savis, coejo silenciós. I com, avui podria ser un gran dia. Com, gràcies, dels blaus ventalls. Com, la simfonia. Plouen estralls. Moltes gràcies. Un plaer. Gràcies. Gràcies a l'organització també.